Jo sóc Andrea Márquez, sóc la periodista d'Acció Ecologista Gro i vinc en representació de la Comissió Ciutat Port. Jo sóc Javier Asensi, sóc membre d'Acció Ecologista Gro Marina Baixa i Llauraor i això és La Comoditat Valenciana. Benvingudes a La Comoditat Valenciana, la tertúlia d'actualitat en clau d'humor, feta en valencià i des del País Valencià. Tots baixos plens de la nostra senyera, puja una veu, germans vindran, i en el taller, en el camp remolegen, càntics d'amor i més de pau. Benvingudes al 23è programa de la tercera temporada de La Comoditat Valenciana, la tertúlia d'actualitat en clau d'humor feta en valencià i des del País Valencià. Avui, com sempre, m'acompanya Pere Álvaro, @Pere Álvaro al Twitter. Com estàs, Pere? Pues molt bé, molt content d'estar així, com sempre. Bé, com ja heu pogut escoltar a la introducció, ens acompanya Andrea i Xavi. Com esteu? Què tal? Molt bé, Molt bé. a gust. Pere, m'ho ha apuntat, és el moment de la presentació teua. Gràcies, m'ha costat com una dotzena d'episodis, però superbé. Pues res, avui convidem a gent que estima la terra i la defensa, la gent que ens agrada i que cada dia és més necessària. Acció Ecologista Gro és una associació ecologista valenciana sense ànim de lucre que des de la seva fundació el 1981 ha defensat l'ecologia social i la protecció del medi ambient, aconseguint entre altres fites que es revisen plans eòlics, que no es puga construir al Parc Natural de l'Albufera, que es paralitzi un palla a Benicàssim o que siga condenat un alcalde de Pego per delictes mediambientals contra els aiguamolls. Perquè si lluites i tens raó, a voltes guanyes, i això és una cosa que notem a faltar moltíssim actualment. I representant a Acció Ecologista Gro ens acompanyen Xavier Asensi, del 89, i ara orador de la Marina Baixa i format en Ciències Ambientals i Agroecologia. I Andrea Márquez, del 96, ambientòloga i encarregada de la comunicació de l'associació. Xavi, Andrea, benvinguts a La Comoditat Valenciana. Suposo que no vos podré convèncer de menjar flamencs. Passeu-ho bé i avui més que mai, visca la terra. Visca, visca. Molt bé. És una lluita que tinc jo en Pere en els flamencs. Jo crec que si estan venint... És una subtrama del podcast. La subtrama és que jo defenso els flamencs i ells se'ls vols menjar. Jo crec que ens podríem menjar els flamencs. Per això van desaparèixer tan pronte de l'Albufera. Ja diria jo. Hambre voraz. Que per això van desaparèixer els flamencos tan pronte de l'Albufera, que jo vaig anar a veure-los rotllo un mes després de que digueren que estaven allí i de repente vaig anar i una tècnica d'allí em va dir que se n'havien anat. Home, però a la pròxima m'avises, m'envies un WhatsApp i jo te porto a veure flamencs, no te preocupes. Jo els trobo. Tens una finca ahí en els flamencos. Tens una finca en els flamencos. No, però que sé per on poden estar. Tinc ahí certs vives i... I a mi no m'ho dius, per lo que siga, a mi no m'ofereixes. Pere un dia a veure... No m'ho dius. No, perquè te veig a tu en la baba caigente i torcant-te-la i tal, i no. Però sí, encara se poden veure, alguns ara estan molt més dispersos i demés, però és que, van fer una colònia de cria i va fracassar ahí en el racó de l'olla, la qual cosa era molt vistosa, perquè, claro, estava a l'observatori i tal, i se podia veure i tal, però, van marxar. Ja sabeu que ens podeu trobar al Twitter, @lacomoditat, a l'Instagram, @lacomoditatValenciana, al Mastodon com @lacomoditat, @mastodon.cat, i que tenim el nostre canal de difusió. També podeu seguir a Podcast pel Valencià, @podcastpb al Twitter, on Pere i jo hem muntat una plataforma per a que la gent entri a l'aixeta i ens doni diners i puguem pagar-se els bicis de podcasters, que són molts. De fet, entre tot això he de dir que mai faig promoció de repel·lents i he de dir que este dissabte o diumenge, si me dona temps a editar el podcast i que dura quasi 2 hores, hem fet un programa sobre el jardí de les delícies del bosc, Pere. I res, espero poder traure-lo. Com sempre, és el moment de llançar un poquet els temes que portem de la setmana. El dijous passat, per la vesprada, es va produir una tragèdia, un incendi a 2 edificis que estan al barri de Campanar en València, un incendi que es va propagar amb gran virulència, que allò va ser espectacular, però es va propagar sobretot per la façana, i
on van morir 10 persones, però també van morir, per lo que he llegit per així, 48 gossos, 36 gats i nombroses mascotes. Animals de companyia. Perquè, clar, òbviament, si no estaven els inquilins en casa i de més, pues ningú... I tal com se va propagar l'incendi, pues, i aquests animals se van quedar ahí i van morir. És un tema molt complicat, Pere, i difícil d'abordar i de més. N'hi ha moltes matisos i de més, com una de les coses la manera en què ho ha instrumentalitzat el PP, en fer això, fent tots els actes i de més, com si fora ell algo, no sé. Tu volies comentar algunes cosetes, Pere, si vols. Bueno, jo voldria comentar que, bueno, això és un dels efectes de la bombolla immobiliària. La gent ja va recordar que el barri de Campanar pues, se va degradar moltíssim de forma conscient per les autoritats de l'època per a poder adquirir aquests terrenys de forma econòmica. És un barri que se va degradar una barbaritat. Comentava a Twitter una xica que havia viscut allí que al seu carrer hi havia una pintada que ficava aquí droga i una senyal indicant la casa on podies comprar droga, que me sembla lo màxim. I, claro, són unes coses que veus que se fiquen en marxa aquestes maquinàries per a degradar barris sencers. També passa igual en entorns naturals, que això segurament vosaltres podreu fer un paral·lelisme en això, per a, diguem-ne, al final ahí, pues, construir i fer, diguem-ne, edificis. Els edificis de l'època pues, bueno, són edificis de la bombolla immobiliària que molts la van viure i la van patir. En aquelles generacions que bueno, teníem ja una certa edat per a treballar, molts dels nostres amics van treballar també en l'obra, perquè era una activitat econòmica que demandava moltíssim personal i se feien autèntiques maleses i se feien autèntiques barbaritats. I són coses que la gent que van viure aquella època, pues, bueno, ho sabíem. Jo, a més, vaig estar treballant en una constructora promotora, culpable, i ahir s'assabentaven de moltíssimes coses que s'havien fet, pues, autèntiques pues, maleses i autèntiques barbaritats. I, bueno, pel que sembla, en aquest edifici se van fer servir alguns materials que actualment són il·legals, arran de l'incendi també a una torre en el Regne Unit, que va ser una cosa semblant, el revestiment de la façana, que era inflamable, i això pues, va provocar també, era un dia de molt de mal oratge, de molt de vent, feia molt d'aire a València, que això també va contribuir, i bueno, l'edifici pues, es va comportar com no s'ha de comportar mai un edifici en un incendi, que és que se va cremar tot sencer, sense, diguem-ne, que el foc s'aturés a cap punt. Se va cremar pues, tot. Diuen que per ahir que s'havia cremat com una falla i encara que sigui d'una miqueta de mal gust, em sembla una comparació encertada perquè la falla, al cap i a la fi, és una cosa que se construeix per a que se creme d'una forma ràpida i uniforme. I, hòstia, va ser una cosa semblant el que va fer aquest edifici. I, bueno, pues, jo des del meu punt de vista i tal, pues, són coses que s'han quedat d'aquella època, de l'època de la bombolla, que bueno, que ara hi ha algun propietaris d'habitatges a València, a aquesta zona, que bueno, saben que el seu edifici es va construir en aquella època i es va construir igual i estan, òbviament, patint perquè les puga passar una cosa semblant a sa casa. D'aquella època, pues, d'aquells polvos, estos lodos, en aquella època pues, se van fer moltíssimes maleses i ara, pues, un parell de dècades després, pues, les estem pues, patint. De fet, jo vaig escoltar una entrevista que li feren en Apunt Ràdio al president del Col·legi d'Arquitectes i parlava que, bueno, que aquest material des de 2017 no se podia utilitzar, sobretot a partir de l'incendi aquest de Londres, perquè més o menys era el mateix, era ficar l'aïllant per fora, que en aquella època se va vendre com una superinnovació i que era superguai perquè li donava un efecte molt xulo a l'edifici i de més, però, clar, ha propagat una barbaritat l'incendi. Dia que en aquella època se ficava molt d'interès en que els edificis per dins foren molt segurs i molt aïllats dels incendis i que se pararen i tal, però que, clar, que no caigueren en el compte un poc que l'incendi també se pot propagar per fora i que lo de Londres, perquè era en Londres, si no m'equivoque, va ser un poquet com el que va obrir els ulls a Europa, que va començar a prohibir aquest tipus de materials en les façanes. Clar, tradicionalment així que s'ha construït molta cara vista o... És que això era de pobres. Això era una miqueta de pobres. Sí, clar, esos edificis. És que també se van vendre que eren 300.000 pavos el pis més econòmic. És que... Va quebrar l'empresa. Com totes.
no va poder vendre tots els pisos. Al final els pisos se venien per 2 xavos, no sé si arribaren a vendre's per 60.000 euros. Bueno, les coses que van passar. Clar, tradicionalment així s'ha construït molta cara vista o lluït simplement i demés que no propaga res l'incendi des de fora, realment. Però clar, aquests materials, pues això. Si voleu ja entrem un poc més en matèria port, que és el que volíem parlar, aprofitant que estava Andrea així. Bueno, hem tingut una notícia esta setmana i és que el Tribunal Suprem de Justícia de la Comunitat Valenciana ha admès a tràmit una querella que ha presentat la Comissió Ciutat Port per a que se paralitzen les obres de l'ampliació del Port de València. Jo realment he llegit sols una notícia molt breu i realment no sé exactament què anirà amb la querella. Suposo que serà per la declaració d'impacte ambiental. Anirà per ahí, no? Perquè la declaració d'impacte ambiental està caducada, el projecte no és el mateix i de més. No sé, Andrea, si vols obrir un poquet el xel i explicar-nos un poquet tot això. Clar. Bueno, a veure, efectivament, bueno, no va sobre exactament la declaració d'impacte ambiental. Jo m'ho he inventat, ja. No passa res. Jo ara ho intento explicar de la millor manera que puga. A veure, l'Autoritat Portuària de València, després de que el Consell de Ministres aprovara la disposició pressupostària per tal de que l'Autoritat Portuària poguera aprovar l'adjudicació de les obres a l'empresa constructora per a executar la terminal de contenidors que es pretén ubicar en el dic nord, pues arran d'esta aprovació que fa el Consell de Ministres, dies després, en desembre de 2023, l'Autoritat Portuària de València efectivament el que fa és aprovar el plec de condicions jurídico-econòmiques per a la licitació de la nova terminal de contenidors de la que estem parlant. Nosaltres, com a resposta, des de la Comissió Ciutat Port, que és una plataforma ciutadana integrada per centenars d'organitzacions, col·lectius socials, ecologistes, de memòria històrica, cultural, sindicals, el que van fer va ser denunciar aquesta aprovació que fa l'Autoritat Portuària de València mitjançant un recurs contenciós administratiu. En aquest recurs, a més de denunciar aquesta aprovació, el que demanem és una suspensió cautelar de la tramitació administrativa de la licitació de les obres. Quines són les nostres motivacions? A veure, són diverses. En primer lloc, l'Autoritat Portuària de València aprova este plec contravenint informes tècnics que diuen que efectivament l'ampliació nord va esdevindre en una sèrie d'impactes ambientals significatius sobre les platges del sud i sobre el Parc Natural de l'Albufera. El Parc Natural de l'Albufera que és un dels aiguamolls més emblemàtics que tenim les valencianes i a més que està catalogat com a aiguamoll d'importància internacional. Això per una banda. Per altra banda, aquesta decisió de l'Autoritat Portuària de València no té en consideració la resolució del Tribunal Superior de Justícia de Madrid que ha suspès o que suspèn cautelarment una resolució del Ministeri de Transició Ecològica amb la qual el que se fa és atorgar a l'Autoritat Portuària de València, que és la promotora del projecte d'ampliació, la condició d'òrgan substantiu, és a dir, la capacitat de decidir si el seu projecte, el projecte que promou, necessita una nova declaració d'impacte ambiental o no. A banda de tot això, ens trobem una situació en la que, tenint en compte que el projecte està en els tribunals, està recorregut, si aprovem si aprovem l'adjudicació del contracte, pot ser que no es pugui iniciar, no es pugui executar, que en algun moment les obres s'hagin de paralitzar i això resultaria en assumir unes indemnitzacions que serien milionàries. És a dir, se donen així una sèrie de factors que motiven que des de la Comissió Ciutat Port, que hem encetat la lluita civil, la lluita de la societat civil en contra d'aquest despropòsit, presentem aquest recurs.
I el que ha fet el Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana ha estat admetre a tràmit este recurs. I bueno, pues ara a esperar. O sigui, vosaltres penseu que el port volia fer una política de fets consumats, nosaltres ens fiquem a treballar abans de tindre tot en regla i que si ja quan ho vulguin aturar, pues que diguen, no, mira, és que això no se pot aturar, que si s'ha d'aturar s'ha de pagar una millona. Més o menys és la trompeta que volien fer, que és el que fan sempre, no suposo. Efectivament. La ZAL va ser això, no? La ZAL va ser això, no? Era il·legal, s'ha fet i ara mateix està ahí tot en un limbo que, pues això. Efectivament, este és el modus operandi de l'Autoritat Portuària de València. Com a antecedents tenim la zona d'actuacions logístiques, la ZAL. Per a la construcció d'esta ZAL se va expulsar a centenars de famílies de les seues cases, se va soterrar l'horta productiva d'esta pedania de la ciutat de València i, com totes sabem, després de 20 anys, ahir no s'ha fet res. És a dir, se va vendre com algo necessari, igual que ara mateix a l'ampliació nord del Port de València, i bueno, pues, hem sigut víctimes i pues, veiem que després pues, realment no n'hi havia cap necessitat. I bueno, què penseu que passarà? Això se podrà aturar o s'endarrerirà solament o no sé, més o menys què expectatives teniu? Home, a veure, nosaltres tenim l'esperança, no?, de que això se pugui aturar, és a dir, la Comissió Ciutat Port està integrada per moltíssimes persones, tenim un equip d'advocades i d'advocats molt competent que està constantment interposant els recursos judicials que siguin necessaris, precisament per això, no?, per intentar aturar l'ampliació nord del Port de València. I jo crec que, a més, la societat valenciana és una societat molt combativa, molt resilient, i ja ho hem demostrat, no? És a dir, per exemple, amb la lluita del Saler per al Poble o amb el Jardí del Túria, no?, que anava a ser una autovia o una autopista. Una autovia que ara acabaria en el no-res, acabaria en un mur, realment. Totalment. O sigui, sé que ho hem comentat, vam fer un programa amb Raquel Andrés i van comentar aquestes coses, que ha escrit el llibre aquest de Vida al Port, que el tinc així, que encara no me l'ha acabat. Pere, pues és curtet, No ho sé, no tinc temps, treballo molt, Màxim, me fas fer podcast totes les setmanes, no tinc temps. Pues el tema és que ja vau explicar molt bé tot el que havia passat amb el port i una de les coses que anotàvem és el mateix absurde, que és que s'haguera encarregat el Jardí del Túria per a anar a unes platges que ja no existixen. És a dir, és que si deixem a estos trompellots que facin el que vulguin, no només que ho destrossaran tots, és que tampoc guanyaran. O sigui, és que estem nosaltres vetllant per que aquesta gent no faça maleses. O sigui, és una miqueta dur. No. Perdona, Andrea, una cosa que no m'ha quedat clara és que l'autoritat portuària és la que ha de ser la que ha de decidir si necessita una nova declaració d'impacte ambiental. Val, a veure, l'Autoritat Portuària de València és la promotora. Val? Què passa? La condició d'òrgan substantiu la tenia Ports de l'Estat. Val? És a dir, Ports de l'Estat era qui decidia o qui hauria de decidir si este projecte requereix ara mateix, amb les modificacions que es plantegen que no estaven contemplades en la llei del 2007, si cal o no fer una altra declaració d'impacte ambiental. Què passa? Que fa 3-4 anys el Ministeri per a la Transició Ecològica el que va llançar va ser una resolució amb la qual esta condició d'òrgan substantiu se la llevava a Ports de l'Estat per donar-li-la a l'Autoritat Portuària de València, és a dir, depurant responsabilitats. Què passa? El Tribunal Superior de Justícia de Madrid, arran d'un recurs que nosaltres presentem des de la Comissió Ciutat Port, el que fa és suspendre cautelarment la resolució del Miteco, de manera que torna aquesta condició d'òrgan substantiu a Ports de l'Estat. És a dir, ara mateix l'Autoritat Portuària de València no té capacitat per decidir si l'ampliació nord necessita una declaració d'impacte ambiental o no. Però a ella li dona igual, perquè esta gent és aixina, no? Sí. I va provant coses.
A veure si cola, no? Partim de la base de que la normativa que tenim ara, que no és la que havia abans, si tu fas un anàlisi, una declaració d'impacte ambiental en el Port de València, te diran que no se pot ampliar el Port de València perquè te carreguen les platges del sud. Clar, el problema ahí està... Suposem, perquè... Sí. La cosa està en que en el moment en què es va fer aquesta declaració d'impacte ambiental, este tipus d'informes, no? Però d'alguna manera no tenien una caducitat. De manera que en el moment en el que va eixir la llei que sí que li ficava, no, una certa caducitat a esta mena de declaracions, ja s'havia executat la primera fase del projecte. El que nosaltres hem pogut fer, donat que han plantejat noves modificacions no contemplades inicialment, és demanar que per a aquestes modificacions sí que se'n faça una nova declaració d'impacte ambiental. De fet, nosaltres vam interposar un recurs a l'aprovació del projecte constructiu en el que a més demanàvem una prova pericial. Això està pendent de que es resolga, sí que ens han admès en la realització de la prova pericial i el que volem amb aquesta prova és que es concloga si existeixen o no efectes adversos significatius sobre el medi ambient durant l'execució, durant la construcció, contemplant efectivament totes aquestes modificacions substancials que, repetisc, no han sigut avaluades en la declaració d'impacte del 2007 perquè en aquest moment ja t'he dit que el projecte no era el que tenim ara. Perquè, clar, ja vam parlar de que la declaració d'impacte ambiental, el projecte que volien fer i el que van a fer no té molt que a veure. Fer en el dic, anava a ser en el contradic, ara serà en el mateix dic, van a moure moltes més tones molts més metres cúbics de terra per a que entri més calatge encara. És a dir, no sé, és com si a mi me feren un informe, ara que estic reformant la casa, per a canviar-me el sostre i jo me plante 4 pisos allí. I dic, jo ja el tinc fet. No sé, és un despropòsit. Exacte. El projecte inicial el que preveia era esta terminal de creuers en la, diguem-ne, com en el dic sud que n'hi ha, val? De manera que això ha canviat. I ara, i això ha canviat per interessos d'una naviera que que té noms, que es diu MSC. Vale. MSC el que li passa és que opera ara mateix en una terminal en la que li falta espai i ha de llogar espai a la competència, que és Costco, val? L'actual Noatum. Això, evidentment, no li fa gens de gràcia i està darrere de l'ampliació. De manera que ara aquesta terminal de contenidors està projectada de manera que se recolza sobre el dic nord. Ja no està en la part més al sud, sinó que en el dic nord. Què és el que passa? Que en el dic nord, ara mateix el que tenim és una terminal de creuers de Baleària. És a dir, aquesta terminal de creuers, si se fa el moll de contenidors, ha de buscar una altra ubicació. No se'ls ha ocorregut una idea millor que ficar-la a 400 metres de Natzaret. Natzaret, que recordem, ja ha estat prou maltractada per aquesta gran infraestructura, per aquest monstre. Va perdre la platja, no? Exacte, se va carregar la platja de Natzaret, no? A més de tot això, el que implica, efectivament, com tu has dit, demolir el contradic, és a dir, la feina de matar l'afer, fer i desfer, que això també ens va costar diners. Implica també que la quantitat de materials de farciment s'hagi augmentat, es preveien, crec que eren 19 milions de metres cúbics d'arena, d'arena o de materials, perquè tampoc sabem quin va ser l'origen d'aquests materials que van utilitzar, i això ara ha augmentat, crec que a 25,6 milions de metres cúbics, a banda del dragatge, és a dir, perquè passen bucs més grans se necessita
fent un dragatge major, no? En la dia del 2007 estava contemplat un dragatge, crec, de 18 metres i ara es contemplen en algunes zones 21-24 metres. Val? Tot això sense cap mena d'avaluació ambiental. I els impactes és que van a produir-se, és impepinable, no? I jo crec que no podem admetre com a societat les declaracions d'un ministre, el ministre Puente, dient-ne que l'ampliació va ser innocua. Quan tenim la comunitat el port científica... més ecològic del planeta, una cosa així. Sí, perquè diuen que plenaran de panels solars, que jo suposo que els bitxos ixos aniran a llum elèctrica, no? Ja ho sabem, no? Que van tots a llum i es carregaran allí en bateries com un Tesla i aniran a Sud-àfrica per taronges i les portaran així. Sí, bueno, esta gent, els seus arguments també, entre cometes, no? Ja sabem per on van, és a dir, solten qualsevol cosa, no? Per fer com que estan justificant adequadament totes les botxeries que se'ls ocorren, no? Però és que sabem que no és aixina, la comunitat científica avala tot el que diguem la Comissió Ciutat Port, no som un grup de 4 locos. No, la Universitat de València va publicar també l'informe sobre l'impacte de les platges del sud, també. Vull dir, és que des que han construït aquest dic, jo visc al sud i jo veig la platja i la platja cada vegada és menys i l'impacte del dic és evident. Això ja ho hem parlat moltes vegades. Sí. De fet, en este estudi, que crec que el va fer l'Institut Cabanilles, de la Universitat de València, lo que s'apunta és que des que se va fer el dic nord, la pèrdua d'arenes d'estes platges del sud ha sigut abismal, no? És a dir, s'ha perdut més arena que mai. I jo vull que ara mateix, que estic parlant d'això, vull recordar que tots aquests impactes, aquest impacte en concret, el de la pèrdua, la regressió de les platges del Saler, com he dit abans, són efecte directe de les successives ampliacions del port, perquè el port s'ha ampliat moltes vegades. Vale. Pues en comptes de ser l'autoritat portuària de València qui costeja aquestes tasques de regeneració, les estem pagant entre totes. I ens ha costat 28 milions d'euros més els 660 milions d'euros que ens costarà la construcció de la terminal de contenidors i anem sumant. Sí, això ho vam parlar ja en el seu dia i de més, perquè jo vaig veure les obres com l'estaven fent i tal, tota l'ampliació d'arena, que era connectar un tubo gegant que venia d'un jaciment de Cullera, crec que era, i transportar arena del fons marí, que segurament, vull dir, això també té el seu impacte en el fons marí, no és altra cosa. Totalment, en el fons marí i en l'activitat pesquera de la Confraria de Pescadors de Cullera. Clar, però bueno, jo crec que ells funcionen en una lògica de capitalisme pur. Ampliem, ens donarà diners a ampliar, encara que després no ho utilitzem, segurament, però això ens va generar diners i, de pas, la solució, que és cada 2, 3, 4 o 5 anys, que és moure mogolló d'arena per a que nasquen platges, per a que vinguin així la gent i tingui el dret a les seues platges i vinga la gent de Madrid i vulgui estar en la platja, això també va moure diners i donarà diners a empreses que faran aquestes barbaritats. És que és el capitalisme. Sí, bueno, i el capitalisme, com ho vulguin pintar, no? Perquè realment beneficis no n'hi ha. És a dir, si se tinguera en compte els costos de les externalitats negatives, realment tots serien pèrdues. O sigui que... I, a més, una de les coses que estàveu fent en la comissió ara en les manifestacions i demés era el tema de cal tirar el dic nord. Cal tirar el dic perquè és el que està fent el gran impacte i si no se va fer l'ampliació perquè no se pot fer, haurem de tirar el dic. Que això ho hem pensat un poquet com quan tirarem el mur de Berlín. Anem tots allí i ens comencem a pico de pala i el tirem i fem allí concerts de música. Y tothom en casa que las provincias regalen un trosset del dic. Como en aquella època, jo me recordo aquella època que els periodistes regalaven trossets del mur de Berlín que sabíem que no eren tots del mur de Berlín, que tampoc era tan gran, o sea, s'ho havien aprofitat d'un enderroc de per ahí. I au. Pues sí, efectivament, a veure, enderrocar el dic és algo possible, és algo que estem a temps de fer. És una de les peticions, no?, que fem o de les reivindicacions que fem des de la Comissió Ciutat Port, però no l'única, és a dir, el dic nord, evidentment, o sigui, els impactes al port ja s'estan produint.
no? I tot això ho sabem, no? Perquè estem parlant de la regressió de les platges, que per cert, si desapareixen aquestes platges del Saler, pues estem amenaçant de mort també al Parc Natural de l'Albufera. Siempre que entraría el agua del mar en la albufera y Exacte. s'enduria els cèntimes d'allí. Exacte. Però cuidaríem més l'Albufera i Catarroja, per exemple, tindria port. És la seva lògica, si fa falta. Sí, bueno, faríem qualsevol cosa d'estes que planeten ells, saps? Però sí, de fet, és el cordó que separa l'Albufera del mar són no sé quants metres, però uns quants centenars apurats. Un parell de centenars, no sé si seran més o 3, no crec que siga més. Vull dir que en el moment que les platges caiguen, l'aigua entrarà a l'Albufera i la Sí, sí, evidentment, i bueno, ja per no parlar, no, de que l'Albufera no rep aport d'aigua dolça o no els que necessita, i això fa que la cunya salina, no, que cada vegada estiga més cap a dins de l'Albufera, és a dir, això incrementa també el risc de salinització. Però efectivament, si no enderroquem este dic, és a dir, en paralitzar l'ampliació del port, estem guanyant coses, però no estem en el que necessitem, i el que necessitem és enderrocar el dic nord per a salvaguardar les platges, per a salvaguardar l'Albufera i, per descomptat, tota la biodiversitat associada, etc. A més d'això, que nosaltres que demanem que totes aquestes inversions milionàries de les que estem parlant, que són diners públics, es dediquen a serveis que reporten en un benestar per a la societat civil. N'hi ha moltíssimes coses a millorar en educació, en sanitat, polítiques per a dur a terme una mobilitat sostenible real, per dir algunes, no? Un article que no vam parlar, que va publicar Ion Romero no fa molt en el Levante, que el tinguérem ahir, però al final no parlarem d'ell, és que venia a dir que, molt bé, ampliem, però no hi ha ningú pla per a millorar el transport de ferrocarrils, ni millorar... Vull dir, vas a multiplicar per molt el trànsit a València i què vas a fer? Vas a agarrar la V21 i li vas a fer 4 carrils més, te vas a quedar l'horta que te queda, perquè ja no queda penes, la rebentes del tot i ja està, i tot a base de cotxes. És un poc perquè no n'hi ha ningú pla de dir anem a potenciar el corredor mediterrani com toca i que tot isca del port en ferrocarril. Jo què sé, doncs bueno, doncs dius... Però no n'hi ha ningú plan B. El plan A és ampliar i després ja veurem. Exacte. És que esta és una de les trampes que n'hi ha darrere del Port de València, no? De l'ampliació. I és que l'ampliació se planteja com un projecte aïllat. I és un projecte que va vinculat a moltíssimes altres infraestructures que ja s'estan plantejant i d'altres que, si se materialitza l'ampliació, s'hauran de fer. És a dir, efectivament, ampliar el port és duplicar la seva capacitat. És a dir, és duplicar el trànsit marítim, el trànsit Suposem per carretera. que aquest trànsit existís, que esa és una altra, perquè no està tan clar que vinguen tants contenidors, perquè és una miqueta el conte de la lletera. O sigui, cada vegada venen menys contenidors. Exacte, però bueno, si mos agarrem a lo que ells diuen, no? És que si no s'amplia el port això va col·lapsar, bueno, pues aleshores considerem, no?, que se duplicarà si realment no n'hi ha una davallada de lo que vosaltres esteu dient, no?, de tot este trànsit de contenidors, pues duplicar això implicarà, evidentment, construir nous accessos al port per carretera, és a dir, duplicar, per exemple, la V30, la V31, fins i tot construir un accés nord al port, i això se planteja separadament del projecte de nord d'ampliació precisament per esquivar restriccions ambientals, no? Perquè totes aquestes avaluacions siguin més laxes i perquè la societat valenciana no veig això com el que és, no? Una gran desfeta territorial i ambiental. I sobretot perquè parega més econòmic. Perquè si tu ara digueres, això ha d'anar unit a ficar no sé quants carrils més així, no sé quants carrils més allà, fer un accés directe, això segurament costaria més que l'ampliació del port. Sí, evidentment, això incrementaria els costos, no? I a més també n'hi ha polítics que n'han fet declaracions dient o relacionant l'ampliació del port, per exemple, amb el Parc Sagunt 2, és a dir,
amb la ubicació en estos terrenys de Sagunt de la gigafactoria de Volkswagen, s'està vinculant... Que Sagunt té port, vull dir... Sagunt i Castelló tenen port, jo què sé. És que Sí, també... però això està vinculat segons els polítics i darrere de l'ampliació del port de València també està l'ampliació del port de Sagunt i tot està vinculat segons esta gent. A banda també construcció de noves àrees logístiques. Per exemple, construcció del parc empresarial Pont dels Cavalls, així en el meu poble, en Aldaia, que implicarà la destrucció d'1 milió de metres quadrats d'horta protegida. Vinculat també ara a l'ampliació de la duplicació del bypass, perquè no els semblava que era suficient duplicar el bypass i ara se planteja una ampliació d'esta duplicació. És a dir, és que està tot fragmentat. Això és el que diguem el salchichonament, saps? Que a més és il·legal fer-ho, però se permet. Molt bé. Si voleu podem deixar així el tema port de moment, que tenim molts Perfecte. altres temes i jo sé que tard o pront tornarem a parlar del port i enguany està sent un poquet la temporada del port, Pere. Bueno, perquè també tot el que està vinguent de l'ampliació, òbviament, mana. Mos agradaria que contareu un poquet que Pere vos ha fet una introducció així molt breu del tema de què és el grup ecologista Agro i mos agradaria que mos explicareu un poquet què és el grup ecologista Agro i per què esteu els dos allí militant. Bueno, no sé si treballes directament, però bueno, que esteu allí dins del grup, mos agradaria que mos explicareu un poquet. Molt bé, doncs a veure, Acció Ecologista Agro, com bé heu contat, és una associació ecologista declarada entitat d'utilitat pública que va néixer als anys 80, producte de la fusió de dos col·lectius, Acció Ecologista i Agro. Val? Des d'aleshores, esta organització el que fa és treballar per comarques en tot el País Valencià, per comarques i per grups o àrees de treball, territori, aigua, mobilitat sostenible, val? I bueno, pues estem per tot arreu, no? Jo, per exemple, vaig arribar a Acció Ecologista Agro perquè volia ser voluntària, volia implicar-me en la defensa del territori de la natura, que precisament és a lo que se dedica l'associació, i bueno, pues vaig tindre la sort d'acabar treballant així, duc la comunicació i faig educació ambiental, i bueno, la veritat és que, ja t'he dit, me considero molt afortunada perquè a banda de totes aquestes reivindicacions socials i mediambientals, nosaltres canviem les coses. Ja no des dels jutjats i els carrers, sinó que també fem custòdia del territori, fem educació ambiental per a transformar, en certa manera, bueno, pues, l'estil de vida, el pensament, no? Dels pobles, de les nostres companyes, veïnes i també dels espais que compartim. I jo, per exemple, faig educació ambiental, tenim 2 espais de custòdia, estem en l'Albufera de València, no sé si el conegueu, el Tancat de la Pipa, que és una àrea de reserva. Molt bé. Sí, jo he estat 2 o 3 vegades allí. Ho gestioneu junt a SEO, no? Exacte, el custodiem junt a SEO BirdLife, això és propietat de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, i després estem també fent custòdia a la Marxal d'Almenara. Ahí tenim també un centre d'educació ambiental que se diu la Casa Penya, que és propietat de l'Ajuntament de Sagunt, no? Però que mos el cedís a nosaltres perquè el gestionem i perquè fem activitats, voluntariats, i bueno, pues, la veritat és que no parem. Tenim sempre moltíssima feina, no? Per desgràcia, perquè a mi m'agradaria que estiguera tot, no sé, més ben mirat, no? Que n'hi haguera més consciència, ja no parlant no des de, bueno, pues, les meues veïnes, sinó consciència també des de les administracions, no? Des de la gent que d'alguna manera pren les decisions, perquè això voldria dir que, bueno, pues, no caldria, no? Protestar tant perquè les coses se fan tan mal. I bé, dins de tot això, si la gent que ens escolta després de passar per l'aixeta nostra i deixar-nos diners vol fer-se soci, podríeu comentar un poquet, si volen col·laborar o simplement col·laborar. No sé com sí, exacte. Nosaltres, ja vos dic que som una associació, una ONG, i bueno, mos financem gràcies als més de 700 socis que tenim i que paguen la seva quota.
també des dels programes que tenim, bueno, pues, els convenis per a fer l'educació ambiental i bueno, pues, també rebem, no? Algunes partides, però el suport de les persones que mos seguixen i que mos estimen és imprescindible, així que bueno, pues poden associar-se. Si entren a la nostra pàgina web, si fiquen Acció Ecologista Agro en Google, el primer que ix és la pàgina web. I cliquen i pues, en la pàgina principal, a dalt, n'hi ha una pestanyeta verda que diu associa't. Bueno, dic a dalt, però clar, jo és que ho mire des de la tablet. Sí, jo crec que serà igual. No sé, En el mòbil no sé si se veurà... però però molt bueno, fàcil. He estat mirant abans si se troben un pet. molt bé, sí, és fàcil de trobar. I bueno, pues ahí bueno, la gent pot col·laborar, pot escollir la quota que vulga i bueno, pues també ens poden donar suport si la gent no pot econòmicament, bueno, pues fent activisme, no? Ajudant-nos a, bueno, pues a escriure totes les al·legacions, les denúncies que fem, convoyant-se també a les mobilitzacions, no? De les que formem part, de les que convoquem, involucrant-se un poquet en el que és la defensa de la natura i del territori. Jo, si me permets, el tema quotes crec que desgrava un 95%. O sigui que... Exacte. Exacte. Això és una meravella, perquè... Ho dic jo perquè potser si esteu allà dubtant, doncs pràcticament vos és gratis la quota. No, exacte. Que després ho fiqueu en la declaració de la renta. Una miqueta gestora, que hi ha una miqueta gestoria, això, Jo què sé, és important perquè la major part de col·laboracions, jo què sé, en UNICEF, en la SEO, en vosaltres i tal, quasi totes desgraven. Jo què sé, en sindicats, tot això, quasi tot desgrava. Que vull dir que potser per 4 xavos estàs tirant una maneta a col·lectius que s'estan manejant molt. Exacte, després si fas la declaració de la renda, pues te tornen pràcticament la totalitat dels diners. De fet, tenim una entrada en la web en la que expliquem tot aquest sistema de degravacions. O sigui que si podeu, col·laboreu, ja ens el missatge ja, si podeu, col·laboreu, perquè és que a més després l'Estat vos ho torna. Sí, és una manera de dirigir els impostos. No vull que vagin a l'església, que vagin a esta gent. Pues sí. I bueno, Xavi, conta'ns una miqueta per teu banda que esteu fent per ahir al teu poble i aquí a les Marines. Clar, pues a veure, jo realment estic voluntari d'Acció Ecologista Agro de la part de la Marina Baixa i nosaltres realment vam començar arrel del Pai de la Serreta que estava fent-se allí en la Nucia. Van juntar un grup de gent que volíem pues, fer alguna cosa per si es podia paralitzar allò. Llavors es van estar parlant d'associar-nos o, no sé, intentar moure'ns d'alguna forma. I vam pensar que existia una associació ecologista al País Valencià que es deia Acció Ecologista Agro i van contactar amb ells i va ser, pues, quan ho haurem pensat antes perquè, tenim com una maquinària legal ja feta, tenen una experiència envidiable i ens han ajudat moltíssim en tot aquest procés. Llavors, ens van ajuntar en Acció Ecologista Agro i van començar a manejar-nos a nivell legal, a nivell d'accions concretes i bueno, estem ahí un poc en ixes ara mateixa. Que bueno, ahí què se vol fer? Edificis, segones residències, més o menys? Lo que se vol fer és, a veure, el Pai de la Serreta, diguem que comprèn unes 300 hectàrees de terreny forestal, dels quals 100.000 metres quadrats anirien destinades a una urbanització de 3.500 vivendes, que més o menys serien unes 12.000 persones que viurien allà, quasi duplicaria la població de la Nucia, i serien pues, cases que quasi segur que ningú de nosaltres podria assumir el cost. No? O sigui que seria per gent que vinguera a fer de port perquè diguem que la idea del Pai de la Serreta és ampliar ja de per si el polideportiu de la Nucia, ficar 4 camps de futbol més, un hipòdrom per a fer carreres de cavalls, un centre per a tecnificació de golf i, claro, la joia de la corona és una pista d'oles per a fer surf. La primera de tota la península, a 5 quilòmetres de la platja, no sé, que si la frenen en Toledo, que dius, bueno, no sé, a lo millor si tenen aigua en Toledo, com tenen la mar a Llunt, pues que la facin, però és que, no sé, no té massa sentit.
Es que, claro, hípica, surf, yo veig ahí golf, jo veig ahí un patró, no sé, Na, Màxim. sí, sí, a més, a veure, jo he de dir en defensa de surfistes que en el mar Mediterrani no hi ha oles per a fer... Has d'anar-te'n al Cantàbric, vull dir, és que els pobres és que també s'ha massa. Això jo... Pues que te això jodan, és no sé, veritat, Màxim, què vols que te Això digui? És que no és soc veritat. surfista, jo ho dic de broma. I Xavi... Digues que t'hem tallat, Xavi. Ah, no, tranqui. Que, això, que, bueno, que en un context actual de muntar-se la Marina Baixa, Marina Alta, bueno, en general tot el País Valencià, de falta de pluges, que hi ha els aqüíferos que tenim així en la zona de la Marina els mínims, que a banda de la pista d'ones per a fer surf, que fiquen 3.500 vivendes més per a que vinga nova gent que digues, mira, joder, ve gent que va a estar convivint amb l'altra gent del territori, no? Pues que, no sé, que vagin a comprar als comerços locals, però no, és que a banda volen fer un centre comercial al costat per a que la gent vagi al centre comercial, compre el que necessite, torni a l'urbanització i al final és com una altra vegada el mateix model urbanístic que des del 2000, bueno, des dels anys 70 pràcticament, no? Estan implantant així, que és un turisme pues, una mica fora de la nostra cultura. Perquè al final moltíssima gent que ve així, que jo ho noto en les urbanitzacions, o sigui, venen gent estrangera que no té ningú problema en que vinga, perfecte, però és que molts en 20 anys no saben parlar, no dic valencià, castellà tampoc. Saps? És com gent que està aliena totalment al nostre territori, a la nostra cultura, i bueno, també s'està veient que, joder, l'altre dia va eixir en una notícia que parlava de que la Marina Alta i la Marina Baixa són les comarques amb una renta per càpita més baixa de tot Alacant. Quan és urbanístic i turístic anava a portar molta riquea, però riquea per aquí. Nosaltres no estem veient aquesta riquea. Una cosa que ens comentava la setmana passada Quico Miralles és que ell diu que des de certs països d'Europa s'està fent molta pressió per a que aquests projectes isquen, perquè s'està veient que invertir així, per a que ells vinguen, és un model que és de negoci primer, perquè van a construir vivendes que seran inaccessibles per a qualsevol de nosaltres, vull dir, ni dos persones que tinguin un bon sou podran accedir a la major part d'aquestes vivendes i que pues, hi ha molta inversió estrangera que està visquent així, veient en Espanya en general, però en el País Valencià més en concret, macromodels d'estos on ficar tones de diners per a després treure la seva rendibilitat, perquè a més, bueno, ja ho vam parlar, que en Alacant el 50% de les vivendes les compren estrangers. I, a més, el 40 i pico % de les vivendes estan comprant a tocateja, sense hipoteca, la qual cosa pues, demostra que són persones que estan en un nivell molt més alt que el nostre i que al final el que faran també és encarir, no? Clar, i a banda, clar, és que moltes d'aquestes vivendes són residencials, o sigui, venen igual 3 mesos, 6 mesos i la resta de l'any se'n van als seus països. Llavors aquestes vivendes tampoc les alquilen, no? Ja ara mateix n'hi ha un problema d'accés a la vivenda per a moltíssimes persones, tant persones d'ací com persones migrants que estan treballant, que no poden accedir, no, comprar-se òbviament no, però el lloguer també està costant moltíssim el lloguer, saps? Entonces, bueno, pues o apostem per un model no, urbanístic d'alguna forma que incloga a la gent d'ací o és que no té cap mena de sentit. A banda del que he dit, de la falta de recursos hídrics que tenim actualment, jo també com a llaurador te dic, joder, per un costat està la part del turisme, no? I per altre costat està també el model agrícola de plantacions d'aguacates i tarongers, que perdoneu que posa la puntilla, però és que també són com models fora de l'actual crisi climàtica i falta de recursos hídrics. És tot un suma i sigue. I igual que estic dient el PAI de la Serreta, està el PAI que hi ha en Llíber, el PAI de Medina, que van fer una manifestació l'altre dia també, que s'ho han currat els companys moltíssim, i estan havent nous. Ara, ahir vaig veure una notícia que també en Pego, un altre PAI que està tornant a ficar-se allà avant, en vivendes, òbviament, inassumibles per a moltíssims de nosaltres. Quan hi ha moltes vivendes buides també en aquesta zona, que la gent pues, està esperant a vendre perquè està esperant que vingui com el boom immobiliari una altra vegada per a vendre la vivenda i no estan donant alquiler tampoc. El que està clar és que tot aquest tema de projectes, el de la piscina d'ones i tal, avui en dia en el context que n'hi ha, i més ara que
A més, ara estem en el tema de la sequera, que així en el País Valencià podríem estar pitjor, però veiem el tema de Catalunya, que està molt pitjor encara, i dius, no té sentit que ara fem una despesa en una piscina immensa d'ones quan realment estem tinguent una crisi gegant de no tenim aigua. No tenim aigua. Ha hagut restriccions al rec, però bueno, és una cosa increïble, no sé. Jo ho plantejaria, jo sempre ho he dit així, no, un poquet, però jo ho plantejaria un poquet de sobiran. El debat un poquet des del punt de vista sobiranista. És a dir, és que estem venent el país. Estem venent el nostre territori a gent de fora, que no me pareix mal, vull dir, però el que estàs fent és desplaçar a la gent de dins. Cada vegada és més difícil poder viure en els pobles de la costa. I a més, aquesta gent quan se queda... l'interior també. Perdó. Aquesta gent quan se queden així a viure munten el típic partit de xaleteros que solen ser més fatxes que el dimoni també i la solen liar i després, bueno, i quan se queda gent així que pot comprar aquests habitatges voten tots a Vox, realment, com va passar a Vetri i altres jocs, aquestes urbanitzacions, són caladeros de votos de la ultradreta, jo què sé, és que és una miqueta problemàtic. Aquí hi ha Jorge Dioni de l'Espanya de les Piscines, que és un llibre que recomano molt bé, que fa una crítica d'aquest moviment de la urbanització, de viure en la urba, i tot això, com diguem-ne, condiciona un cert comportament polític. Gent que viu en una casa, que no se relaciona, que va a comprar al centre comercial, que no va... Ho fa tot en cotxe, que ho fa tot en cotxe, necessites carreteres, un accés a l'autovia, que l'autovia passi a prop, normalment no arriba l'autobús, necessites el cotxe... Un sud ben gran. Sí, els teus fills els dus a un col·legi o un institut que està fora del poble, típic privat, col·legi anglès, merdes aixina, club de hípica, merdes aixines rares, i clar, és molt problemàtic perquè això condiciona un cert vot i condiciona, diguem-ne, un desplaçament del centre polític del poble cap a la dreta i més enllà. I una altra cosa, que és que si aquest model fora nou, vull dir, si era una cosa que no havíem vist mai, doncs dius, pues sé, igual tenen raó, igual tenen raó i el progrés és ixe, però tens marinador, tio, que s'està caient a trossos. Vull dir, és que el model l'hem vist i hem vist el que genera, que genera pues, pobresa i especulació i impacte ambiental enorme i que no millora les condicions de vida de la gent. Claro, de banda anava a dir també que aquests espais que jo he comentat, moltíssims d'ells es van paralitzar, és a dir, es van començar al principi del 2000 i es van paralitzar per la crisi immobiliària. I això està a punt de tornar a passar una altra vegada. Que no és nou. Quina és la situació actual del PAI en si? És a dir, se va començar, està paralitzada d'alguna manera? Quina és la situació que està? No, continua avant, totalment. De fet, cada vegada que vaig a passejar per allí hi ha més zones que estan derruïdes perquè estan per ficar carreteres, etc. Vull dir, continua tot avant. I, bueno, sabent que la Generalitat acaba d'entrar, ho tenim una mica més complicat també. Sí, bueno, és que estan ara és turbocapitalisme d'anem a construir-ho tot, vull dir, no s'anem a enganyar. Està el tema de Cullera, està el tema de Borriana, estan eixint per tots els costats. El seu model és construir i ja està, no té més. I dona igual que puede pasar de malo, que puede pasar de malo. Total. I dona igual que... I si se quedem sense aigua, aleshores construïm una planta desalinitzadora que això generarà, no sé què pot costar, 80-90 milions d'euros. No passa res, perquè això les meves empreses ho construiran. I després l'aigua costarà molts diners a la gent d'allí, però bueno, és que tenen el SUP, el Mercedes, el seu xalet, que van al centre comercial i a la piscina d'Ones, doncs ells van a poder pagar-ho. Clar, el tema és que aquestes persones que han decidit aquestes coses no van a tenir repercussions d'ací 10 anys. Saps? Ara prenen aquestes decisions de fer una urbanització, de gastar l'aigua que no tenim, però l'aigua que no tenim, que serà d'ací 10 anys que no en tindrem, és com, doncs anem a fer una desalinitzadora, que és el que dius tu, però no és depurar les responsabilitats. Després fiquen 4 panels solars per ahir, un pàrquing en panels solars, no sé què, i te venen el timo de que és sostenible. Si voleu, avancem i traguem l'últim tema. Sí, un temeta així, perquè s'hem anat pràcticament a l'hora, ha estat interessant el podcast. Si voleu dir alguna coseta més sobre els temes o si voleu avancem, el que vulgueu.
Val, doncs tenim un últim tema que tenim així preparat. Don Ábalos, Pere. Don Ábalos. Sols diré això. Bueno, la setmana passada no van comentar que l'ha explotat un cas de corrupció perquè, bueno, resulta que un assessor seu, més que el ficat d'assessor, però realment era la seva mà dreta, era el xòfer, comença com a xòfer, que li diuen Coldo García, se van embolsar unes comissions milionàries per la compra de mascaretes en el més dur de la pandèmia. O sigui, un germà d'Ayuso 2. Que això m'ha fet molta risa, Pere, perquè Ayuso ha dit que el cas de Coldo no és igual que el del seu germà. Que no és el seu germà? Com va ser igual si no és el seu germà? És igual. Bueno, Coldo aquest és un personatge perquè que era porter de discoteca, se rumoreja que de puticlub també. A veure, va estar en un puticlub però bueno, no passava de ser... La fantasia era que passava del puticlub a Ábalos, però no va ser així. No, va d'haver 20 anys. I ell, bueno, va ser condemnat a presó perquè li va, junt a altres de seguretat, que treballaven en seguretat, li va fotre una pallissa a un tio en el País Basc perquè ell estava protegint un pai, no? Sí, un pai. Sí. Se volia construir un pai i no sé per què, que és molt recurrent la paraula pai, així, d'aquest podcast. I se veu que va protestar un veí per la nit, no està la cosa molt clara, però el cas és que li van fotre una pallissa que el van deixar molt mal ferit i li van condenar a 2 anys de presó. Va haver un canvi de govern, va entrar José María Aznar i José María Aznar les primeres coses que va fer va ser indultar a un muntó de gent i entre ells a Coldo. Ahí se rumoreja perquè, bueno, zona del País Basc, ell era de seguretat i ahí, clar, el rumor que n'hi ha és que si estava clavat en temes de protecció a penya o alguna cosa rara perquè en aquella època estava ETA, tot el món a Berchale i demés, i igual ell pues havia estat treballant, fent algun tipus de faena per al PP i sabia coses i millor pues, que pagar-li el favor. I bueno, ahí pues més o menos ell va entrar en el PSOE, si no estava en el PSOE ja, era del grup de los Navarros, la gent, diguem-ne, del PSOE de la zona, i quan van guanyar les eleccions el PSOE li ho van presentar a Ábalos, se van caure bé, no sé per què, i va entrar a treballar pues, de xòfer d'Ábalos. I quan Ábalos va arribar al ministeri, el van nomenar no sé què de ports i de Renfe i de no sé què. També de l'autoritat portuària le van anomenar. També té alguna cosa que vol dir del port de València, segur. I bueno, ahí, per el que comenten, ja van iniciar algunes informacions dins del PSOE de que el tio s'havia muntat el despachito, rotllo el germà d'Alfonso Guerra de l'època, que tinga una putada com jo, si recordareu, per a fer les seves gestions en el ministeri. I ahí, pues bueno, ahí sembla que això li van pegar un toque a Pedro Sánchez i quan va fer la primera crisi del govern el va tirar fora de ministre, que era una cosa que ningú no s'esperava perquè Ábalos era una miqueta mà dreta de Pedro Sánchez en un munt de coses. Se conta que Ábalos va ser el que va dir a Pedro Sánchez has de ser tu. Sí. El que va creure en Pedro des del principi era Ábalos. Sí, és com la parella de timadors que està, el intel·ligent i el guapo, ¿no? Pues Pedro Sánchez seria el guapo, el faceman, i ell seria el servei de l'operació, ¿no? Ell va veure, ara és un bon moment, perquè és un tio que porta tota la vida visquent de la política, li va dir a Pedro, avant, que t'anem a fer el president. Yo entiendo de esto, Pedro, hazme caso. I, bueno, per el que s'ha sabut ara, per diverses informacions de la policia anticorrupció i tal, és que, bueno, havia una sèrie de converses d'ell en diversos traficants de carasetes, és que ell forçava que se compraren carasetes a certes empreses en l'època de la pandèmia. Això també s'ajunta que Espanya és un dels estats que més tard va retirar les carasetes, especialment de centres mèdics i coses així. Jo sempre m'oblidava perquè anava al dentista en aquella època i sempre m'oblidava de la caraseta, però sempre en algun racó del cotxe tenia alguna que estava feta merda, perquè sóc un desastre i entrava i en una caraseta que tenia més merda. Que és d'oli. Tenia una, més merda que el pa d'un gallinero, que jo dic, això és que no protegís de res, això m'està contaminant a mi, col·lega. Però si me la he de llevar i he d'obrir la boca i m'has de furgar dins, realment he de dur caraseta, tonto? Pues sí, pues... I clar, això se junten pues, moltes coses i tal. I després, bueno, comenten per ahí aquest informe de la policia científica, de anticorrupció i demés, pues sembla que no incrimina a Ábalos,
Però sí que hi ha algunes referències del tal Coldo dient mi jefe no sé què, mi jefe no sé cuántos, mi jefe ha dicho no sé què. Que per tant se suposa que possiblement siga Ábalos o igual és un moco que se tirava ahí davant de l'altre tio dient no, és que això viene del ministerio quan realment no muntava ahí. Ábalos sí que no se veu que hagi incrementat el seu patrimoni massa en aquest temps o se pot justificar pel seu sou de ministre, etc. Però bueno, el Coldo aquest pues, ha endollat al ministeri a la germana, a un germà o no sé què, que tenia una paga d'invalidesa i també tenia una paga d'invalidesa, però és igual, treballem igual i compaginem les pagues, una cosa super rara, i que bueno, a la seva filla no sé què li ha comprat un pis a Tocateja, com toca. En Benidorm Maxi. era, no? Havia comprat en Benidorm era, no? S'ha de ser cutre pa tot, tio. No hi ha jocs millors per a comprar un pis a la teva filla que a Benidorm, col·lega. I bueno, pues sembla que el tal Coldo és una espècie de Villarejo de Hacendado, com hem comentat abans en el grup de WhatsApp i tal, que bueno, és un, pues bueno, va començar de xòfer i de possiblement trencar ròtules o una cosa així, fotre països per ahí, al cargo del PSOE, i que pues bueno, pues, s'ha fet pues, una petita fortuna a costa de la pandèmia i a costa de les carasetes. I bueno, pues, ara l'últim que ha passat, estem gravant el dimarts, és que Ábalos ha dit que passa al grup mixto, que no entrega l'escó, i bueno, pues serà molt divertit veure Ábalos en el grup mixto. Tenim un diputat valencià més ahí, o sea, superbé, o sea, poder valenciano, i no sé, estarem a l'expectativa de que més coses poden passar, que la cosa està realment molt divertida. Nosaltres som fan d'Ábalos a tope, ja ho sabeu. De fet, bueno, no ho hem dit mai, però sempre hem intentat que vinguera. S'han hagut converses. Han hagut converses que no tenim clar que sàpiga parlar valencià. Mos van dir, certa gent mos va dir que sí que sap, Se mos va dir, però les converses mos han dit que ara estarà més difícil. De totes maneres, José Luis, si vols vindre un dia a parlar amb nosaltres y explicarlo todo, explicar tu verdad aquí en el sofá de Sálvame, pues estàs convidadíssim. La cosa és que te fa entendre o Ábalos era molt tonto, o sea, vull dir, és que no acaba de tindre res de sentit, perquè si és diguem, la teua mà dreta, el que t'ajuda i tal, i està fent estos negocis, tu t'has d'enterar, no? O és que eres molt negligent. O, bueno, també és que aquestes coses funcionen així. Tu tens gent ahí que la gent fa coses i tu els deixes fer, tu estàs manant i tu a esta gent els deixes fer i ja es cobraràs el favor quan siga. Aquest tio tot el que té ho té gràcies a Ábalos, no sé. Esperanza Aguirre feia una cosa semblant, allà no la van enganxar en res baix de la vida, però tot el que estava per baix d'ella estava furtant, però a cabassaes. Bueno, un poquet és el Coldo en la distància és un poquet Ayuso 2, vull dir, començar, perquè també parlaven de que Coldo li recollia els fills, li portava els fills a no sé què, vull dir, era l'Ayuso d'Esperanza Aguirre, el Coldo pues que a nosaltres ens pot pareixer molt loco, però tots els polítics, pues, sobretot de partits així consolidats com PP i PSOE, tenen una persona de confiança que es fa totes aquestes coses i en aquest cas era Coldo a Ábalos. I d'altres partits, però que ho sabem i no ho diem, però sí, evidentment. Hi ha gent que se dedica a dur els xiques al col·legi i coses així. Recordem que a Irene Montero li van muntar un follon perquè una dona del partit li va agafar els xiques mentre ella parlava i van dir que si era una niñera il·legal o no sé què. I diu, per favor, calleu-se la boca, tio, que sou una vergonya. Mira, a mi tota aquesta història, ja per acabar, me recorda una sèrie que té ja uns anys, però que està molt bé, francesa, que se diu Baron Noir. Jo la vaig veure en el seu moment en HBO, que és una espècie d'Ábalos del Partit Socialista francès, val? I de tots els tejemanejes que n'hi ha ahí, de com... Sí. Bueno, Pablo Iglesias ha ficat un fotograma que és un tio que és clavat a Coldo i ha comentat que aquesta sèrie se va recomanar Pedro Sánchez. És calvo en barbeta, sí, no? Sí. És la sèrie. Ostres, hem arribat a la mateixa conclusió, Pablo i jo, Sí. No, però és la sèrie, és que si tu veus aquesta sèrie, la portes a Espanya, dius, este seria Coldo i l'altre seria Ábalos, el que sempre anava un poquet a remolque d'ell perquè l'anava liant. Bueno, sí. Seguirem el tema. En principi no diu que no va abandonar l'acte de les Corts, que he de dir que és de la circunscripció de València, era el primer, si no recorde malament. Vull dir, sí, Pedro Sánchez se'l va carregar de ministre, però després se'l va ficar de número 1 per València. Sí,
Perquè diuen que com el tema aquest del Collo no havia eixit, s'havia tapat tot, el Tribunal de Comptes no havia vist res estrany i tal, pues bueno, pues més o menys per a reconciliar-se amb el que havia estat el seu gran amic i valedor en el PSOE en aquella època en què l'havien tirat de la direcció del PSOE i estava en el cotxe pegant voltes per Espanya i tal. Pues, bueno, pues, número per València i porque possiblement en un futur, en una altra crisi de govern, pues igual el fiquen de director general del Port de València, una cosa així, rara o qualsevol cosa. Jo crec que té el perfil de ser això. Mafioso A dir que anirà al grup mixt. Sí? La última experiència valenciana d'un polític gran d'un partit del PP o del PSOE en el grup mixt ja la tenim ahí, que és Rita en el Senat. Bien. Que estaven els de Bildu, en uno de Bildu, no? I en Carles Mulet també, crec que de Compromís. A veure, que molt de cuidao. Avalos, no menges cap tortilla de patata i sin altes hores de la matinà que du Polonio, tot això, Mira el que li va passar a Rita, que se la van carregar, cuidao. Cuidao, Avalos. En Podem, Unió del Poble Navarrès, no? I Benega. En ese grup mixt. O sea, espectacular. Tant de bo, i estar jo allí. Si voleu, deixem ja, que s'hem anat a l'hora i pico. Moltes gràcies per vindre. Se mos han quedat moltes converses que jo crec que un altre dia podríeu vindre i parlar-les, que seria pues, el tema de la gestió de l'aigua, pues, el tema de les desalinitzadores, que també van comentar de que potser no comentàvem alguna coseta, bueno, que van parlar del tema de portar aigua a Barcelona desalinitzada des de Sagunt i l'impacte ambiental que tenen les desalinitzadores i el cost que tenen, no? I també pues, el tema de les macroplantes solars i de més, que clar, Xavi, tu que te dediques al camp, això ho vas a veure i ho estareu patint també, no? Que de repente al poble se decidís que el 90% del terme municipal serà una macroplanta solar i arreglat. Correcte. Així en esta zona la sort o no és que tenim moltes muntanyes i no és surt tan rentable ficar-ho així. Això és igual. Yo te digo que visc a Castelló y eso es igual, o sea, s'aplana la muntanya i se fica en plaques i... A més de veres que jo crec que en la zona d'Alacant, igual m'equivoco, m'estic tirant un triple i el falle, té menys pressió perquè no passa la línia esta de molta alta tensió. Que sí que passa per Castelló i Terol, que en Terol i Saragossa s'estan fent autèntiques barbaritats en el tema de les macroplantes i sobretot així està afectant més a Castelló. La zona de Cabanes, Vilafamés, el Maestrat i demés també estan tenint moltes macroplantes que volen fer-les allí. Doncs res, moltes gràcies per vindre i per contar-nos què feu en Agró i de la importància de lluitar i de fer-nos socis i tot. Tindrà Andrea un altre dia, segur, per a parlar de més temes que se mos han quedat a muntó. I és el moment de que escolliu una cançó. No sé si al final l'heu pensat o no. Bueno, jo sí que he pensat si ficareu la de Golpeja Fort de la Gossa. M'encanta. És que pega. Perfecte. Pues deixem en la cançó de Golpeja Fort de la Gossa i se vegem la setmana que ve, si no passa res. Pere. Vinga, no passa res. Adéu, gràcies. Ja no queden raboses ni llops, ni esclatassancs, ni margallons, ni figueres de pala, ni una trista sargantana. Un vell pujant a senda del poble, la muntanya i la senda dia a dia es fa més curta i més amarga. Respira fort i torna cap a casa. I ja no veu enamorats per racons, ni sibarites del cannabis tampoc. Ara estan fent hores extra per pagar-se la hipoteca. Ja fa temps que no plou i els caragols ja no pasturen. I ara que hem de sobreviure som imprevisibles. Golpeja fort! Un vell pujant a senda trencada i derruïda i com es camina més renega de la vida i blasfema i se'n recorda de la guerra. Els camins de pols, xeringues i preguntes, els barrancs es trenquen i els ullals desapareixen i els marges ploren, les pedres ploren.
Tots els pous s'han farcit de sal i els diners s'han canviat de mans i els marges ploren i els fills se'n van del poble. Ho hem gastat tot en la sembra i ara no podem regar. I ara que hem de sobreviure som imprevisibles. Colpeja fort. Ens mantindrem fidels a aquest poble. Ens mantindrem fidels a aquest poble. Ens mantindrem fidels a aquest poble.